La Junquera ha estat l'escenari d'una nova estafa del retrovisor, a la qual els estafadors van amenaçar i despullar econòmicament una persona d'edat avançada. Aquesta modalitat delictiva, que simula danys al cotxe per extreure diners, ha tingut una variant greu amb amenaces de mort en aquest cas concret. L'incident va tenir lloc a una benzinera a peu de la N2, on la víctima va ser abordada per un home que afirmava que havia danyat el seu retrovisor. Després de simular trucades a l'asseguradora, l'estafador va exigir més de 1.300 euros pels presumptes danys. Amb intimidació, va obligar la víctima a retirar aquesta quantitat al caixer. Aquesta estafa, considerada ara robatori amb violència, és recurrent a les comarques gironines, amb els Mossos alertant del seu ressorgiment des del mes d'octubre. L'enguany del retrovisor implica provocar un accident fictici dirigint-se especialment a persones majors que, amenaçades i coaccionades, acaben entregant quantitats significatives. Amb casos freqüents entre França i Catalunya, les autoritats insten a la preocupació i recorden que, en casos d'accident, s'ha de gestionar amb l'asseguradora i, si s'escau, trucar al 112. L'advertència principal és evitar pagaments en efectiu, pràctica comuna en aquest tipus d'estafes. La col·laboració ciutadana és crucial per identificar i detenir els responsables d'aquests actes delictius.